Arrimeu-vos cap ací, xiquets i xiquetes, per a escoltar aquesta història que vos vaig a contar. Tracta del pacte entre l'honorable rei Jaume I i el rei moro Zayan. El dia 24 d'abril de l'any 1238, el rei Jaume I va eixir de bon matí des del Puig per posar setge a València, que era una gran ciutat on convivien cristians, jueus i musulmans. El seguien 140 cavallers de molt alt llinatge, 1.000 homes de peu i 150 almogàvers. Després de la ballada del Puig, tot estava preparat per al setge final a la gran ciutat emmurallada. I així es va tancar cercle sobre la ciutat, governada per les forces de la mitja lluna. Lentament va caure en mans del rei Jaume I per la mancança dels aliments per a tanta i tanta gent. Però a l'ambaixador del rei Zayan li van dir de paraula que la major part dels seus homes volien assaltar la ciutat i saquejar-la. El rei Zayan, com no tenia massa clar, va demanar consell a un savi jueu molt espavilat, que bonament el va aconsellar per arribar a un acord de trellat. Samuel,
traductor jueu i bon conseller meu, l'hora de la veritat ha arribat. El rei Jaume vol totes aquestes terres que durant molts segles han sigut de musulmans. Però abans de prendre una decisió, vull que juguem una partida d'escacs. Estic a la seva disposició, honorable rei. Seu, per favor. Seu amb mi mentre juguem. Tu diràs, gran rei. Prompte entrarem en combat amb l'exèrcit cristià. Aquest miserable rei cristià vol prendre València. La terra dels meus avantpassats. Què s'haurà pensat? Però què m'aconselles tu, savi jueu? Senyor, no hi ha res millor que la pau després d'una guerra que va començar ja fa temps al Puig de Santa Maria. La convivència es fa necessària en aquells anys de barbàrie. Hem de salvar el poble per damunt de tot. La rendició no és un acte humiliant, sinó una decisió intel·ligent. La guerra no ens conduirem a res. Ho perdrem tot. Els musulmans sempre van cuidar aquests camps i aquestes hortes. Va fer d'aquesta terra un fermós verger regat per seques i fonts. Què serà d'aquest magnífic paradís de plantes i flors? Que Allà ens protegisca. Té raó, honorable rei, però pensa que els que viure s'han esgotat i els xiquets i els ancians comencen a caure malalts per no tindre res que menjar. Mira, Yusuf, t'he guanyat escac i mat. M'has guanyat, senyor rei, però recorda que el camí de la victòria mai és el verdader camí. Sempre perd el poble. Les teues paraules estan plenes de saviesa. Ho reconeix, pots retirar-te. Juguem. Bona nit, senyor, que Allà protegisca el teu poble. Gràcies, infidel, que el teu Déu ens guarde també. Salam aleikum. Aleikum salam. Demà ja negociarem amb els cristians.